Ara que els principals fòrums del poder econòmic debaten aspectes de política monetària, a Girona ja han buscat una alternativa a l'euro i han implantat una nova moneda, el RES. Ha estat un inici tímid, però diversos negocis de la ciutat ja l'utilitzen i la idea és que s'estengui. De tota manera, aquesta idea no és nova i ve precedida per un èxit molt important a països com Bèlgica, on l'any passat va moure 30 milions d'euros. Carles Brosset, cal destacar, cal recordar per això que el RES no ve a substituir l'euro, sinó que el complementa. Sí, perquè el seu principal objectiu és promoure el comerç local a través d'una xarxa de particulars, professionals i establiments com aquest restaurant que paguin i cobrin amb aquest sistema. De fet, les experiències prèvies demostren que l'ús d'aquesta moneda pot arribar a incrementar fins a un 5% el volum de negoci. Un RES equival a un euro i no existeix com a moneda física, sinó com a valor en una targeta de prepagament que a més també ofereix descomptes i avantatges als seus usuaris. Ara el que es vol fer és anar extenent exponencialment l'ús d'aquesta targeta, de manera que cada vegada s'hi puguin adquirir més serveis. De moment, la iniciativa ha començat a Girona, però es vol anar extenent per tot Catalunya. L'Albert, l'Antonio i l'Albert tenen una empresa d'aplicacions per mòbils. Avui han quedat per parlar de feina en aquesta terrassa del centre de Girona. Han triat aquest bar perquè, igual que ells, també forma part de la xarxa RES i poden pagar amb la nova moneda. Entre els avantatges que ofereix als empresaris i autònoms que s'hi adhereixen hi ha l'obtenció d'un crèdit de 2.000 RES sense cap tipus d'interès. Vas al banc a buscar crèdit per poder comprar, per poder finançar els teus projectes i et trobes que no hi ha manera d'aconseguir diners. Llavors, amb això que ens ofereixen tenim l'oportunitat un crèdit en què podem fer despesa, podem avançar i a més no ens demanen, no ens estan afogant perquè ho tornem de seguida. La iniciativa promoguda des de la Universitat de Girona preveu arribar als 200 empresaris adherits a l'estiu i al setembre obrir la xarxa als clients particulars. Repartirem 10.000 targetes, 25 euros RES cada targeta. Aleshores, aquests particulars ja podran accedir en aquesta xarxa per fer les seves compres. El RES és una moneda virtual que no existeix en paper i que equival a un euro. Per fer els pagaments, els clients disposen d'una targeta recarregable amb un benefici directe del 10%, és a dir, 100 euros es converteixen en 110 RES. Sobretot és incentivar el comerç local, que és molt important, que els diners es moguin dins de la mateixa ciutat. I això està molt bé. Aquesta moneda complementària local s'inspira en un sistema encara vigent nascut a Suïssa durant la crisi econòmica del 1930.